Quin merder. En sèrio, aquesta política d'empresa és una merda. Es diu Saktrowski. Els vostres companys tenien assignat aquest objectiu, un de fàcil. Fàcil. És el cap d'un petit grup revolucionari amb tendències terroristes. Llibertat guanyada. És tan obvi que haguéssim pogut prescindir de l'oracle. Nosaltres seguim ordres de l'oracle. Els vostres companys es van separar i l'objectiu en va agafar un. Com que es van separar? Abans del succés ens van notificar que els buscadors... bé, tenien problemes tècnics. Problemes tècnics? Rebíem múltiples lectures de l'objectiu. Estaven seguint pistes diferents. Necessitem tota la informació de l'oracle. Aquest tipus d'objectius realment em fan qüestionar la necessitat de l'oracle. Llarg historial de petits delictes, associacions il·lícites amb grups incendiaris, llarga relació amb l'exèrcit... Escolta això. Llibertat Guanyada és una associació en defensa de la llibertat de pensament i acció que els individus tant ens ha costat guanyar. I té més perles. La corporació Eden no és més que un conjunt de malparits que controla el món aprofitant-se de les pors que ells mateixos generen. Tot un poeta. Ha estat llarg. Algú s'ho ha volgut passar bé. Com s'ho han fet per agafar-ne un dels nostres? Bona pregunta. Quanta sang hi ha? Massa perquè una persona pugui sortir sola de l'habitació. Ha de ser sintètica. Això vol dir que ho sap. Sap com localitzem els nostres objectius. Gencorp? A veure si són tan bons com diuen. Tinc una pista. Ves en compte, és una còpia exacta. Els de laboratori m'han dit que és impossible de distingir. També sou actors o què? Qui hi ha? Deixa't estar, marit. Però jo només venia a veure un pis amb la meva parella. No prenguis el pèl, imbècil. Ets un assassí de merda. De què m'està parlant? El teu company tampoc m'ho va poder contestar. Però està clar, amb la mandíbula trencada és molt difícil parlar. Sembla que la teva és molt més forta. Digue'm! Com s'ho fa un per treballar per aquesta gent? Fas una entrevista de feina i què et venen? O simplement ni t'ho qüestiones. T'envien a matar gent i no fas preguntes.
Tu, com ho aguantes? Com et justifiques cada nit abans d'anar a dormir? I tu? Nosaltres només matem a qui s'ho mereix. Els merdes com tu. Fem el que faci falta per defensar la llibertat. I tu per què mates? Ets exactament com nosaltres. Simplement treballes per gent diferent. Jo no treballo per ningú. Ah, no? I com has aconseguit la sang falsa per despistar-nos? Un regal pels punts de la targeta Gencorp? Jo no rebo ordres de ningú! Soc lliure! Jo no rebo ordres d'una màquina. L'has vist? Saps si existeix? Justifica't tot el que vulguis. Però sabem el que has fet. Ets un assassí. Vinga, home. Si fins i tot has matat nens. I tot per què? Per una merda d'ideals que t'han inculcat des de la cúpula de la teva organització. Jo sóc la cúpula de la meva organització! He fet barbaritats. Però ho he fet jo. Per la meva pròpia voluntat. Pots dir tu el mateix, mitja merda. És clar que no. No ets millor que nosaltres. Gencorp t'utilitza igual. Simplement ets massa estúpid per adonar-te'n. I a més, estàs sol. Oi que sí, Pol? Gràcies. El cafè? Sembla senzill. Ho deixem per després? No. Està molt a prop. Al carrer? S'està movent. Objectiu localitzat. Iniciem operació. Tranquil, Nil, tranquil. Ho acaben d'anul·lar. Des de quan l'oracle envia contraordres?